Doncs benvinguts i benvingudes en aquest acte commemoratiu de l'1 d'octubre. Fa 6 anys celebràvem el referèndum d'autodeterminació i avui el Consell per la Llibertat de Sant Vicenç dels Horts organitza aquest acte per continuar amb el compromís ferm de continuar doncs, fent camí fins a assolir la independència de Catalunya. Avui, entre actuacions musicals i glosses, acollirem parlaments ben especials i també concretament la presència de les paraules del molt honorable president Quim Torra. Així doncs... Sí, comencem amb aquesta primera... aquest moment d'interpretació musical de l'Helena Rosés. Endavant. Els moments més especials de l'acte d'avui i és que tot seguit aquí al costat de Cal Siset es penjarà la placa commemorativa de l'1 d'octubre commemorant i també anomenant aquesta plaça de la vila com l'1 d'octubre.
I ara tot seguit, després d'aquest moment simbòlic i de gran rellevància, donem pas a les glosses que ens interpretaran el Pol Quam. Disculpeu. Primer donarem pas al Parlament de Lluís Junyent, que és activista del Baix Llobregat. Endavant. Bon dia. Ostres, jo em pensava primer les gloses, que entraríem una mica en un calent i em toca ja disparar. Bé, no sé ben bé, perquè m'ha agafat una mica per sorpresa estar aquí. Soc de Cornellà i una mica activista dels últims anys, com segurament tots nosaltres, no? Llavors, quan em van demanar de venir a Sant Vicenç, evidentment encantat de la vida, agrair-vos, i és un orgull doncs estar aquí, i més al costat del president. Bé, quan 1 d'octubre, doncs recordem fa 6 anys d'aquell moment àlgid, de que ho teníem a tocar, i veiem de cop on estem ara. Jo la veritat és que no m'hagués imaginat mai que al cap de 6 anys estaríem on estem. De tots els escenaris possibles, doncs aquest no em va passar mai pel cap. Suposo que estàvem tan ficats amb el que volíem que no pensàvem ni en una derrota ni com acabaria al cap de 6 anys. Però bé, estem aquí, però que sobretot del mes és que estiguem barallats entre nosaltres i perdent una mica el temps de la feina que hem de seguir fent, dividits i entre discussions banals, no? En canvi, veiem que ells segueixen units. Aquest tema el tenen claríssim. És una línia vermella que ningú pot gosar tocar. Millor dit, ells sempre han estat units, sempre en defensa de la unitat del Reino d'Espanya. I ho dic d'aquesta manera perquè tenen rei. I ho dic d'aquesta manera per recordar-ho sempre que puguem. I a l'hora que ens referim al Reino d'Espanya, potser convèncer algú més cap a la independència, eixamplar la base, perquè els recordem que tenen un rei i si són republicans, la independència de Catalunya els ofereix una república. Perquè seguim en lluita i cada paraula pot ser una bona oportunitat per guanyar aquesta lluita. Doncs bé, aquell 1 d'octubre del 2017 va ser una clara mostra del people power o del poder de la gent, del poble. Crec que per dos motius, bàsicament. Un, el primer, perquè no vam de deixar de forçar en el govern i a tots els actors principals del referèndum de que no es tiressin enrere, de que no s'igualís i que no acabés com un 9 de novembre del 2014, que va acabar sent una consulta poc més. I això ho vam aconseguir, perquè vam fer el referèndum. I l'altre, evidentment, per la victòria indiscutible, per aconseguir mobilitzar més de 2 milions de persones anant a votar i aconseguint la victòria del sí davant d'un Reino d'Espanya que no volia de cap manera que això es portés a terme. Doncs bé, aquell motor de l'1 d'octubre, el poder de la gent, no va ser una flor d'estiu que s'ha acabat. Què va? El poder del poble ve de lluny, ve de les consultes sobre la independència, iniciades a Arenys de Munt el 2009 i a les grans manifestacions per l'11 de setembre. Per la gran manifestació del 2010, Som una nació, convocada per Òmnium i amb el president Montilla al capdavant, en la creació de l'ANC també, catalitzador del procés, i de l'engrandiment d'Òmnium i viratge independentista. Doncs bé, aquest poder del poble, que hem vist que ve de lluny, tampoc es va acabar el 1 d'octubre, i era el 3 d'octubre. Tampoc hi va faltar el 10 d'octubre, ni el 27 d'octubre, al passeig Lluís Companys, quan van celebrar durant 3 segons la República Catalana. Ni durant els dejunis pels presos polítics, ni quan vam omplir l'aeroport,
ni quan vam bloquejar la Jonquera, ni quan vam aturar les rondes de Madrid, ni quan vam omplir els mercadones ple de compradors fakes, ni quan vam tornar a penjar la pancarta que el president Torra havia mantingut al balcó del Palau de la Generalitat desobeint el Reino d'Espanya. I vam despenjar la bandera espanyola del Palau aquell dia. Ni a cada dia, ni cada setmana, ni cada mes, en les concentracions per represaliats que seguim fent encara avui. Ni avui aquí, ni a tants altres pobles que avui recordem i reivindiquem aquella efemèride de l'1 d'octubre. Ho recordarem i tornarem a sentir aquella força. Ens veiem imatges de l'1 d'octubre i ens emocionem. També ens enrabiem, sí, molt. Doncs no podem malbaratar-ho, diguem no. Des del 1 d'octubre patim una repressió bestial, però molt bestial, per totes bandes. Ahir estàvem a Sant Feliu, on vam passar el documental de l'Operació Judes, hi havia dos dels membres més implicats, i quasi vam acabar plorant del que són capaços de fer-nos. I això ens ho han demostrat durant aquests 6 anys. Té sentit, doncs, que estiguem com estem, perquè la repressió té el seu efecte. Ara bé, aquesta repressió i el seu efecte ens porta a on estem, i on estem és on vol el Reino d'Espanya. Nosaltres els hi permetrem, nosaltres volem que se n'en surtin amb la seva, nosaltres ho volem així. Jo crec que nosaltres seguim sent independentistes i seguim volent la independència de Catalunya, per això estem aquí i seguim lluitant. I seguirem lluitant. El poder de la gent, igual que hi ha estat fins ara, hi seguirà sent i hi és. I tenim l'objectiu d'aconseguir la independència de Catalunya i hem de seguir exercint aquest poder de la gent. Però primer, abans de tot, cal evitar les divisions i empènyer tots junts cap al mateix sentit. Seguir líders entregats a la causa, generosos, altruistes, posant per davant els interessos del país per sobre dels personals. Amb la força del poble, els líders han de sortir i són, segur, i amb intel·ligència, una estratègia. L'aprenentatge que ja tenim, podem aprofitar les noves oportunitats que ens donen i ens donaran per avançar i aconseguir l'objectiu. Cal ser perseverants, que els que ens mantinguem enxarxats, formats, entrenats, preparats. És difícil i estem desganats, cert, però almenys hem de saber-ho i hem d'estar atents per activar-nos. Som, al final, som una colla de motivats. Es tarda molt poc en engrescar-nos. Si veiem que ens agrupem, tots a una, ens comencem a mobilitzar, som enginyosos, intel·ligents i anem guanyant el combat, i tornarem a ser més savis per intentar-ho de nou i ara sí, guanyar. Estic aquí perquè en Jordi m'ho va proposar com a activista. Sóc un més de tots vosaltres. Activista de no violència. I en tot el que he explicat, he intentat anar deixant píndoles del que és la lluita no violenta, que es fonamenta en el poder de la gent i es materialitza en 5 tipus d'accions que hem anat fent durant aquests anys, abans i seguirem fent després. Un és el diàleg. No l'hem de deixar mai de banda. L'altre és la denúncia, la no cooperació, la desobediència i la creació d'alternatives. Bé, no m'allargo més. M'agradaria acabar, però, amb una cita que jo en sóc fan. La vaig escoltar per primer cop al Xavier Antic, que la va repetir a la cloenda de la primera jornada de l'Escola de Formació de Guillem Agulló. És una adaptació de l'Antonio Gramsci, que diu: instruïm-nos perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència. Mobilitzem-nos perquè necessitarem tot el nostre entusiasme.
Organitzem-nos perquè ens darem tota la nostra força. Visca la Terra! Visca! Gràcies, Lluís. I ara sí, donem un fort aplaudiment per la interpretació d'aquestes glosses que ens faran el Pol Cuam i el Ferriol Massip, també conegut com Ferri. Endavant, gràcies. Gramsci ens deixa perplexos i jo sé que lluitarem i avui també cantarem i avui també cantarem que també ens calen els versos. 1 d'octubre vol dir lluita, 1 d'octubre és sensació, que vivim a corre-cuita, que vivim a corre-cuita per construir la nació. Però a mi ja ningú m'enganya, que jo tinc la sensació que mentre vivim a Espanya, que mentre vivim a Espanya sempre hi haurà repressió. Però no ens farem els ofesos, lluitarem amb dignitat perquè ja surtin els presos, perquè ja surtin els presos i tornin els exiliats. Perquè ja surtin els presos i tornin els exiliats. Amb això ja estem entesos. Amb això ja estem entesos, almenys estem acordats. El discurs que ha fet el senyor, ara jo li vull contestar que si hem perdut la il·lusió i si tenim decepció, no ens la podem amagar, però també tenim raó i ànsia de llibertat. Per això en aquest combat, per això en aquest combat, guanyarem sense rendició. Quan l'Estat el poble ataca, sabeu el que ens volen dir? Que en aquest camí a Ítaca potser és lluny i ja destaca, però estem en el bon camí. Avui és una diada i sortim a celebrar. Avui és la data marcada que tots hem de recordar. Avui, el 2017, ens quedarà en la memòria. Vam fer un bon paperet i passarem a la història. Les urnes no les trobaven i a por ellos van cridar. I al nord del país quedaven, no les van pas trobar. I vam encendre una espurna d'una brasa cara dura. I així doncs en cada urna tenim la força més dura. El poble doncs ja ha parlat i el poble és qui ho ha de fer. I el poble ja s'ha aixecat i en el poble seguiré. Seguiré mentre nosaltres colze a colze i puny a puny. I és que naltros i no els altres som els que arribarem lluny. Que ho tornaríem a fer, no sé si caldria fer-ho. I ho tornarem a saber
i no ens farem al darrere. Periquets i altres ja ho hem fet. Recordo perfectament que ja hem fet el paperet i ara hem d'anar al pas següent. Va, hem vist que els glosadors el que fem és improvisar sempre sobre el moment, sobre el que s'ha dit, sobre el que estem vivint en aquest moment. Hem estat fins ara fent quartetes, estàvem rimant la primera i l'última i les dues del mig, o B, A, B, A, B. Ara anem a fer unes dècimes. És un tipus, una estrofa que ens ha arribat de Mallorca via Amèrica Llatina. Són 10 versos on fem rimar A, B, B, A, A, C, D, D, C. O sigui, són dues quartetes amb un pont al mig, que tot rimen. Aquí, com que farem el saltimbanqui, us demanarem en el públic que col·laboreu i que ens digueu, si us plau, un heptasíl·lab, l'últim vers que hem de cantar cada un dels glosadors. Algú ens pot dir una frase heptasil·làbica? Digueu-nos una frase. Digueu un vers, nosaltres ja la recordem. Ja l'heptasil·labitzarem. Com hem d'acabar... Comences tu, la dècima? Com el Pol ha d'acabar la seva dècima? Guanyarem. Vale. És segur que guanyarem. És segur que guanyarem. L'acabem així. És segur que guanyarem. Començaré aquest glosat repetint per les memòries i en les petites victòries que penso que ja hem guanyat. Tenim el paper mullat i tenim un sentiment, però si tots els que aquí estem seguim sempre a corre cuita i seguim sempre amb la lluita, és segur que guanyarem. Gràcies. Ara us demanarem un vers per Pan Ferri. Un vers, qualsevol. Una idea, pot ser un vers que existeixi, que us agradi, algun poeta. Pot ser un vers que us... una frase, qualsevol, que us inventeu. Tots alhora no, per això. Encara hi som. Encara hi som. Com ho obtesalivem, això? I és que el poble encara hi som. I és que el poble encara hi som. I és que el poble encara hi som. Difícil, eh? La mateixa. Estem fent una melodia que ens ve de l'Empordà, molt recent, té un any només, que l'ha fet una glosadora que es diu Mec i es diu Dècimes de Tramuntana. No ho celebrem amb tristor, mantinguem-ho a la memòria, que un dia vam fer història i la vam fer amb raó. No tinguem cap decepció i us explicaré el com. Que quan al cop un entomb, potser fem la lluita noble, però la veritat és que el poble encara hi som. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment per la seva interpretació, que ens ha deixat ben sorpresos. Ara sí que arriba un dels moments també més especials d'aquest acte commemoratiu, que Ramon Estevez ens farà la lectura del manifest d'aquest 1 d'octubre. Endavant. Vicentines i vicentins, aquest any el 131è president de la Generalitat, el molt honorable
Joaquim Torra, ens fa el gran honor d'acompanyar-los en la commemoració de l'1 d'octubre. És una gran sort poder lligar els segles dels presidents de la Generalitat que encarna la presència del president Torra amb l'1 d'octubre, que és el futur de la nació catalana, la partida de naixement de la República Catalana. Perquè l'acte d'avui és un acte de compromís de futur. Celebrar l'1 d'octubre només té un sentit: preparar-nos per a un nou embat per la independència. En el seu 6è aniversari, només té sentit posar en marxa una nova escalada que porti a una nova tardor com la de 2017, però ara victoriosa. Perquè la desescalada política i de mobilitzacions dels últims anys ha tingut uns resultats desastrosos. La pèrdua de 300.000 vots independentistes a les eleccions municipals del maig i de 700.000 vots el 23 de juliol. No ens enganyem. Són una pèrdua electoral que costarà de refer. Perquè els vots de 2019 es van obtenir per la indignació de les sentències del judici al Suprem contra els presos polítics, per les propostes que van generar, per les protestes que van generar el tsunami democràtic a l'aeroport i a la Jonquera, el 500.000 de persones de les marxes per la llibertat i els aldarulls de la plaça Urquinaona. Unes protestes que van representar una gloriosa fita històrica comparable a la de l'1 d'octubre. El moviment per la independència està en hores baixes per falta d'estratègia compartida i de lluites caïnes entre els partits. Estem febles encara que, per ironies de la història, els vots dels diputats independentistes siguin imprescindibles per la investidura de Pedro Sánchez. No ens deixem enganyar pels èxits derivats de les negociacions d'investidura. Fets que semblaven impossibles, com l'ús del català, el basc i el gallec al Congrés de Diputats i a la Unió Europea, han estat possibles d'un dia per l'altre. És un triomf innegable i l'hem de celebrar. Però cal tenir ben clar que no és possible assolir el referèndum d'autodeterminació dins de la rutina de pactes de la política espanyola vigent. Només la força al carrer que vàrem demostrar l'1 d'octubre de fa 6 anys ens portarà a la independència. La potència de la desobediència civil d'aquell dia va atemorir l'Estat espanyol, que va desencadenar una ferotge repressió policial i judicial. Més de 4.000 represaliats l'han patida. Malgrat la repressió i l'aplicació de l'article 155, la victòria independentista a les eleccions del 21 de desembre de 2017 va ser formidable. Amb aquest triomf, el conflicte entre Catalunya i Espanya hauria agafat una altra dimensió si hagués hagut més coratge, si hagués continuat la insubmissió a les interlocutòries del Tribunal Constitucional al Parlament. Un país de la Unió Europea no pot anar empresonant guanyadors de les eleccions que encara estaven fresques a les ments de tots els països, les esgarrifoses càrregues policials contra pacífics ciutadans. Però es va imposar la consigna "ningú més a la presó". Aquesta actitud poruga, aquesta por, ha afeblit profundament el moviment per la independència fins avui i no ha evitat els milers d'encausats. Ara, els diputats catalans a Madrid i al Parlament de Catalunya condicionen la votació a la investidura de Pedro Sánchez a una llei d'amnistia per intentar esborrar aquella repressió. Aquest plantejament només pot ser fruit d'un compromís històric que porti a la solució democràtica del conflicte amb Espanya. És el que reclama el president Carles Puigdemont.
però hi ha el perill que ens converteixi en un cas més de peix al cove. Aquest fet provocaria una profunda decepció. Podríem tornar a veure els nostres representants votant un pressupost espanyol amb un dèficit fiscal de 20.000 milions d'euros a canvi de 1.000 milions en inversions que després no es fan efectives. L'amnistia pot ser un gran èxit del moviment antirepressiu. La victòria per totes les concentracions que durant 6 anys no han oblidat els encausats, sobretot els més desconeguts, els més joves. Anul·lar el miler de casos pendents de jutjats, alguns dels quals a punt d'entrar a la presó, seria un triomf extraordinari. Però l'amnistia també pot ser un gran error. El seu preu no pot ser el compromís de no repetir un nou 1 d'octubre. El preu de l'amnistia no pot ser abandonar la confrontació amb l'Estat i la desobediència civil, perquè només una escalada de manifestacions, lluita no violenta i desobediència civil ens portaran a un nou embat per la independència, a un nou 1 d'octubre. Vicentines i vicentins, aprofitem la presència del molt honorable president Quim Torra, dels segles d'història de la nostra nació que encarna, per comprometre'ns amb el principal mandat de l'1 d'octubre, no defallir fins a fer efectiva la República Catalana, al preu que costi, amb tots els sacrificis que facin falta, amb tota la perseverància i tot el coratge. Visca Catalunya lliure! Visca! Gràcies, Romà. I ara preguem que pugi sobre l'escenari el molt honorable president Quim Torra per adreçar-nos al seu Parlament. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bon dia. Estic molt feliç, molt content de que m'haguéssiu invitat, de que haguéssiu pensat en mi per avui commemorar un dia tan que portem tots tan endins, no? Tan al cor, jo diria, com va ser el 1 d'octubre de fa 6 anys. No? També, si em permeteu, ara estava fent m'ha passat tot el flash de les intervencions i penso que justament amb les vostres intervencions ja ho tindríem una mica tot. No? L'activisme d'en Lluís, l'enginy dels glossadors i la determinació que hi havia en aquest manifest. No? Per cert, m'hauria anat molt bé tenir-vos a la vora, jo, allà en el Parlament, quan de tant en tant havia de contestar la Inés Arrimadas. Jo trobo que alguna d'aquestes glosses hauria anat força bé, de veritat. Ahir també, en aquest tour de commemoracions, vaig voler anar a Celrà, que hi havia els poetes i músics per la República Catalana, i perquè a mi em sembla molt important el dia 30 de setembre. Ens en oblidem molt del dia 30 de setembre. No sé com el vau viure aquí a Sant Vicenç. Jo aleshores vivia a Barcelona, en un carrer que es deia Avinguda Príncep d'Astúries, que avui ja es diu Avinguda Riera de Cassoles. Ens hem tret el Príncep d'Astúries de sobre. Potser és l'única cosa que hem fet bé aquests últims anys, però vaja. Ja vam entrar aquell divendres a l'escola que ens tocava votar, que era una escola oficial d'idiomes que teníem al costat de casa. I amb un grup de famílies, veïns, que no ens coneixíem de res aleshores, vam estar tot el cap de setmana, van anar entrant gent, etc., doncs, per justament evitar que es pogués tancar aquell col·legi i al contrari, no? que el diumenge tinguéssim la certesa de que els nostres veïns podrien votar com podríssim votar tots els ciutadans de Catalunya. Van ser unes hores viscudes amb una fraterna solidaritat que he de dir que no he tornat a sentir mai, o potser sí, vaig tornar-ho a sentir el 1 d'octubre, barrejada aleshores amb un sentiment de coratge, de valentia,
també d'un dolor íntim molt profund, no sé vosaltres, però jo vaig plorar veient les escenes de les atonyinades, no? Semblava bastant increïble que es pogués votar una persona que estigués votant, no? I això va passar, i ho hem de recordar. Però el 1 d'octubre no tindria cap sentit, i avui és un temor que penso que també el manifesto expressava, si el deslliguem de que no estàvem allà per una concentració cívica i per, no sé, estàvem allà perquè estàvem votant un referèndum d'independència de Catalunya. I això és importantíssim, és a dir, aquests últims anys s'ha deslligat molt l'1 d'octubre del 27 d'octubre. És cert, i segur que si us ho pregunto a vosaltres, que vam anar tard. Penso que tothom ha reconegut aquest moment que ens va impedir potser arribar molt més forts a la declaració d'independència. Aquells 26 dies que van passar de l'1 al 27 no van estar ben jugats pel país. Penso que això ho podem reconèixer. Si haguéssim complert el manament del Parlament, que sobiranament va decidir que en la llei del referèndum al cap de 48 hores s'hauria de proclamar la independència si sortia el sí guanyador, doncs hauria d'haver estat el dia 3 d'octubre, el dia que també estaríem commemorant. En qualsevol cas, l'1 va lligat el 27 d'octubre, i això és el rellevant del fet, no? I és tan rellevant perquè si deixem de banda que estàvem votant un referèndum per la independència de Catalunya, ho estarem perdent tot el que podríem guanyar aquell 1 d'octubre. Havia costat molt, també s'ha dit, i s'ha fet una mica en Lluís ha fet una mica una espècie d'història de com ens va costar tant arribar al 1 d'octubre. Jo durant molts anys vaig estar a Òmnium, vaig ser vicepresident amb la Muriel Casals, vaig ser un testimoni privilegiat del que va significar doncs tots aquells anys de la revolució dels somriures famosos, que moltes vegades s'ha volgut desqualificar, no? Com si tingués un punt naïf, no? Però jo crec que mai vam estar tan forts i amb més possibilitats i amb més esperança que quan la Carme Forcadell i la Muriel Casals ens empenyien a tots a fer coses increïbles com la Via Catalana o unes manifestacions que no hem estat capaços de superar, no? Tot allò, tots els arguments que vam posar damunt de la taula, la confiança que aleshores hi havia amb la classe política, etc., ens porta a decidir nosaltres mateixos de que l'única manera que teníem i que tenim de sortir de l'estat espanyol és autodeterminar-nos, és a dir, determinar-nos nosaltres mateixos. Penso que això és prou evident. I el risc d'aquests dies, de les negociacions d'aquests dies, que ja veurem com acaben, és que ens facin oblidar que efectivament Espanya està constituïda sobre la indissoluble unitat de la pàtria. És així, poseu-hi per sobre qualsevol règim polític que vulgueu, perquè els hem tingut tots, eh? Des de dictadures, a repúbliques, a monarquies, tots estan consolidats sobre aquest fet. Espanya no es concebeix ella mateixa d'una altra manera, no és així, la història és tossuda, a vegades és dolorosa, però no hauríem d'aprendre. I el 1 d'octubre és la gran lliçó. Per mi la gran lliçó del 1 d'octubre és que ens diu a nosaltres mateixos que sí, que depèn de nosaltres, que nosaltres podem, que nosaltres podríem haver estat independents, no? I per tant no podem deixar-ho de banda, perquè partiríem la gran lliçó d'aquell 1 d'octubre. Avui sabem moltes més coses del que van passar aquells dies, no? De com no es van trobar les urnes, de com l'exèrcit espanyol estava a Saragossa pendent d'intervenir aquells dies si arribàvem a completar la revolució. Però a mi m'agradaria preguntar-vos, vosaltres aquella nit del 30 de setembre o acabada la votació de l'1 d'octubre, vosaltres si haguessin entrat l'exèrcit no haguéssiu sortit als carrers? És a dir, no estàvem disposats a tot aquell dia. I aquest està disposat a tot, no? Com es reclamava en el manifest, em sembla que és l'esperit que hauríem de retrobar. En el fons és el que vam votar el 2015, quan encomanem als nostres partits polítics que tirin endavant en 18 mesos un procés unilateral d'independència, és perquè hem arribat a la conclusió que no és possible arribar a la independència d'una altra manera. Com vosaltres, a mi, que m'han titllat de tot, doncs ara resulta que formo part d'aquests independentistes màgics o no, hiperventilats, etcètera, no? Doncs bé, més de 2 milions i escaig de catalans van decidir, votant el 2015, encarregar un govern de Catalunya presidit finalment pel president Puigdemont que tirés endavant una declaració unilateral d'independència en 18 mesos.
No hi havia un referèndum aleshores, el referèndum va aparèixer després, com sabeu, i a tots ens va semblar correcte, perquè es, diguem que legitimava democràticament aquella decisió, decisió que prenia el poble català des del Parlament de Catalunya, sent conscient de que ja hi havia la sobirania nacional, no? I a vegades també, i perdoneu-me ara un petit parèntesis, a vegades posem molt l'enfocament d'aquells dies d'octubre en el paper que va fer el govern, però jo em pregunto, si els diputats de Catalunya el 27 d'octubre no surten del Palau, no surten, perdó, del Parlament, i es constitueixen una assemblea nacional, doncs també hauríem estat al seu costat. És a dir, una mica vam fallar tots aquell mes, i també és una lliçó. El 1 d'octubre és la lliçó de la determinació, el 27 d'octubre, en canvi, és la lliçó de la indeterminació, no? De no ser capaços de concretar-ho. I aquestes dues lliçons que ens han deixat en aquest estat una mica de, entre la victòria i el dol, entre estar tan orgullosos del millor que hem fet aquests últims anys, que és el 1 d'octubre, però alhora saber que la partida no la vam jugar. No hem jugat la partida per la independència. I no la jugarem en unes taules de despatxos de Madrid, no la jugarem, crec que això som conscients tots, no? La tornarem a jugar a les places i als carrers del país. I per això estic molt d'acord en aquest manifest, quan torna a reclamar-nos a tots, tornar aquell esperit del 30 de setembre i del 1 d'octubre. Jo m'agradaria que aquests dies servissin per reflexionar sobre tot això, perquè ara tindrem un empatx mediàtic de tots els poders fàctics que voldran empènyer cap a una determinada via, i nosaltres ens hem d'aferrar més que mai al que va significar el 1 d'octubre, aquell esperit de revolta. Era una revolució, i les revolucions en aquests poders fàctics els fa molta por. Però nosaltres hem de seguir aquesta via, que és l'única possible, que és l'única viable, que és l'única assenyada, que és la via unilateral. I per tant, jo us animo a continuar, celebrem avui el 1 d'octubre amb aquest esperit reivindicatiu, no deixem sols els activistes com en Lluís, escoltem i tinguem l'enginy dels glossadors per trobar la nova via i l'estratègia que necessita necessàriament de tots, si no hi anem tots és impossible d'aconseguir-ho, no? I mantinguem la determinació d'aquest manifest. Moltíssimes gràcies per invitar-me. Visca Sant Vicenç i visca Catalunya Lliure. Elena Rosés, que torni a pujar a l'escenari per cantar tots junts el cant dels segadors.
després d'aquests clams i d'aquesta celebració del dia d'avui, donem doncs, per tancat aquest acte commemoratiu de l'1 d'octubre. Evidentment, donar les gràcies al públic assistent, però també les gràcies al molt honorable president Quim Torra, que té una agenda molt apretada, però ens ha trobat un espai per nosaltres. També a tothom aquí ha fet els parlaments, a Lluís Junyent, Ramon Esteves, que tinc per aquí, i evidentment també als nostres artistes, als glossadors, i a la nostra pianista, que també se'ns ha amagat per aquí darrere. Ara sí, doncs, moltíssimes gràcies i acabeu de tenir un molt bon diumenge. Visca Catalunya! Bravo.